veiem l'esquadra especial del centenari dels Mudéjars. Un disseny de Jorge Pedro Torres, que ha pres forma en les mans del dissenyador José Moïna. Els Mudéjars, coneguts així al coll com els Palominos, baixen i celebren els seus anys amb un traje especial, que de seguida explicarem. Ahí estan els Mudéjars centenaris. Com poden veure, és una rèplica del seu traje oficial, però envellit. És a dir, amb colors granatosos, amb el blau cel, amb el color terra i amb el brodat en verd del seu pantaló, on no sé si les nostres càmeres podran captar-ho, però aquest pantaló té un detallet. Més endavant, a veure si tenim oportunitat de veure-ho. Que desfilada més uniforme la del centenari dels Mudéjars. Mentre sona la peça, el president a càrrec de la societat musical d'Ontinyent. I veuen a la gent al fons, en peu, aplaudint. Un aplaudiment en reconeixement de l'aguant per la pluja que estem tenint esta vesprada al coll. Això és festa. Lo de més són bobaes.